El culte a la Immaculada Concepció de la Mare de Déu va ser especialment potenciat per l'Església a partir del segle XVI, de manera que les imatges de la Immaculada o de la Puríssima, com també se l'anomena, van esdevenir un dels motius més freqüents en l'art religiós del Renaixement tardà i del Barroc. A Catalunya, són nombroses les capelles i els retaules dedicats a la Immaculada, per exemple el d'Igualada o el de Verdú, on la imatge de la Verge Maria és presentada com a culminació de l'anomenat Arbre de Jessè, representació simbòlica dels antecedents familiars de Jesús. A la Catedral de Tarragona, la capella de la Immaculada va ser renovada al segle XVII per iniciativa del canonge Diego Girón de Rebolledo, que la va convertir en un dels conjunts barrocs més notables de Catalunya i en el seu panteó familiar. Els sepulcres de Diego Girón i dels seus familiars són a banda i banda de la capella i assoleixen una envergadura molt considerable. Per la riquesa de les formes i per la complexitat dels simbolismes que amaguen, són obres plenament representatives del gust i de la sensibilitat barroques. El sepulcre del canonge es divideix en dos cossos. L'inferior és centrat per una inscripció que lloa les virtuts del difunt. A sobre hi trobem un medalló que representa la resurrecció de Jesús, fent referència a l'esperança dels cristians en la resurrecció dels morts. Una altra sèrie de medallons envolta la inscripció oferint representacions al·legòriques de les set arts liberals: aritmètica, retòrica, geometria, astronomia, música, dialèctica i gramàtica. Als costats d'aquest cos inferior del sepulcre es troben dues figures femenines que simbolitzen dues virtuts. La caritat, a la dreta, representada com una matrona que protegeix i acull uns infants. I la fe, a l'esquerra, identificada pel calze i la sagrada forma que porta. El cos superior del sepulcre es desenvolupa a sobre d'un frontó partit. Al centre hi ha l'escut familiar de Diego Girón de Rebolledo i l'envolten cinc figures al·legòriques més que completen la representació de les set virtuts. Són la temprança, que aboca aigua en un vas; la fortalesa, abraçada a una columna; la justícia, amb les característiques balances; l'esperança, que porta una àncora; i la prudència, l'atribut de la qual és un mirall. Amb aquests elements es tanca el simbolisme d'aquest sepulcre i s'exalta el canonge difunt com a conreador de les virtuts cristianes i al mateix temps de les arts liberals, és a dir, de l'intel·lecte.